El Roadshow és un programa d'educació viària per alertar els joves sobre les conseqüències dels accidents de trànsit. En el projecte hi participen diverses entitats. Hi ha diverses entitats, com hi ha l'Institut Women, com Stop Accidents, com Tràfolis, i entre tots ja no és allò caminar sol, però esclar, el punt final l'ha posat el Servei Català del Trànsit, això no es trinca a enganyar. Estem aquí una miqueta per intentar sensibilitzar la canalla aquesta que comença, que es començarà a treure carnet, que són ciutadans com uns altres, evidentment, i perquè vegin les destrosses que pot fer el no complir amb certes ordenances. Es tracta una mica d'intentar transferir aquesta informació a la gent que comencen ara i que vegin que el jo controlador no funciona i que són màquines que poden fer mal. He vingut per treballar amb la conscienciació del personal en el tema dels accidents. Es doni en compte el perill que hi ha i de les causes i els riscos que es poden produir. Jo explico com després de passar un dia fora amb la família, quan tornàvem cap a casa, un cotxe circulava amb una gran velocitat, va xocar frontalment contra nosaltres i quines van ser les conseqüències de l'accident. Fa aproximadament 5 anys vaig tenir un accident de trànsit i bé, després vaig tenir l'oportunitat d'almenys transmetre als joves el perill que pot comportar tenir un accident i el meu objectiu és aquest, intentar informar i sobretot explicar com canviar la vida darrere d'un accident. El Roadshow és una representació multimèdia que recrea la nit de festa d'un jove que acaba de manera inesperada amb la tragèdia d'un accident de trànsit. No sabéis para qué habéis venido. Os voy a dejar aquí que os van a contar unas historias. Cuando acabe ya os ponéis en contacto con los profesores que ellos ya os dirán cómo funciona, ¿vale? Muchas gracias. Els protagonistes reals amb el seu testimoni expliquen les terribles conseqüències d'aquests accidents. Ja es pot sortir? Vale, ja podeu sortir. Bé, com podeu observar, vaig amb una cadira de rodes. I no vaig amb una cadira de rodes des del naixement, sinó des de fa 5 anys. El primer cop que jo vaig escoltar les paraules de lesió medular van ser dintre d'una ambulància. I llavors vaig entendre que el que m'estava passant era que m'havia trencat l'esquena i que no tornaria a caminar mai més. Se trasladan las personas heridas a diferentes centros asistenciales y nosotros ya damos por finalizada la intervención también. Bien, pues recibido B0, recibido corto. Recordo una vegada 2 nois amb 20 o 22 anys en una carretera comarcal prop de Martorell, 4 de la matinada, i un derrapatge del vehicle amb una pèrdua de control que va acabar amb el cotxe sota del camió. El camió, lògicament, el conductor il·lès, però ells dos estaven atrapats dintre del cotxe. El conductor tenia el volant enclastat, literalment, al seu estèrnum, no podia respirar i començava a sortir sang per la boca. Les paraules eren de plorar i de trucar a la seva mare. Quan deia aquestes paraules i plorava i cridava, la sensació és bestial notar l'alè alcohol. Malauradament, nosaltres anem amb accidents de trànsit quan hi ha el que es diu un alt impacte. Quan 2 cotxes han xocat, la gent de dintre no pot sortir pels seus propis mitjans, no es poden obrir les portes i llavors suposo que heu vist també per la tele que arribem els bombers amb els camions i amb les eines que tenim tallem els bastidors del cotxe, obrim el sostre, traiem les portes i tot això són amb eines mecàniques que només tenim els bombers. Generalment, qui dona les notícies d'aquests sinistres es la Guàrdia Urbana. Ha habido una colisión con heridos. Al dicho lugar se dirige el servicio de bomberos y el servicio de ambulancias. Cambio. Tocamos el timbre en diferentes veces, picamos a la puerta, hasta el final nos abren. La sorpresa es mayúscula cuando nos ven. Nuestro rostro acompaña la noticia que vamos a dar.
pides que se sienten y hablas. Duele. Les duele a ellos, te duele a ti. Hem de ser conscients que els accidents no són coses que els hi passen als altres, a tots ens poden passar. No són estadístiques que ens donen cada cap de setmana a les notícies, sinó que a darrere de cada un d'aquestes xifres, d'aquest número de víctimes, hi ha persones, tenen cara, tenen noms, tenen família, tenen amics, tenen companys de feina, d'estudis, de barri. Tothom pateix. Jo us demanaré, sisplau, que no aplaudiu, que guardem un minut de silenci en memòria de totes les persones que han deixat la seva vida a la carretera. Gràcies, guardem silenci. Aquestes dues persones que els hi ha passat aquesta experiència m'ha impactat molt, però molt. Serveix molt perquè la gent pugui reflexionar i saber que anar per la carretera en males condicions és perillós. Pensàvem que seria fort, però no tant com ens imaginàvem. Aquestes persones ho estan patint de veritat i quan arribin a casa continuaran amb el mateix, saps? Quan han vingut aquí amb les experiències reals m'he donat compte de lo bèstia que pot arribar a ser tot això. Jo crec que a tothom li ha arribat, li ha impactat perquè és molt fort.